Soc el Guillem Mitjà, un enginyer industrial treballant a Neuroelectrics, que és una empresa que es dedica a la neurociència. Neuroelectrics és una empresa que es dedica a fabricar productes relacionats amb el cervell. Llavors fem productes per fer electroencefalografia, que bàsicament es tracta de llegir senyals que genera el nostre cervell, i d'estimulació cranial, que consisteix en injectar petites corrents al cervell per mirar de curar o d'ajudar a curar certes malalties o problemes. Aquests productes venen de fa bastants anys, perquè l'empresa Neuroelectrics ve d'una empresa que es diu Starlab, que porta bastants anys investigant, i en els últims 4 o 5 anys, dintre d'uns projectes europeus i coses, es va decidir començar a fer un producte, no?, que fins ara no s'havia fet mai. I llavors, durant aquests 3-4 últims anys, és quan s'ha estat desenvolupant i s'ha tret al mercat el producte. Llavors ara ja fa 3 anys que s'està venent el producte normal, però seguim investigant, perquè és un món on has d'estar constantment investigant i desenvolupant. Quan es va començar a fer l'aparell, l'orientació era més cap a una cosa que es diu BCI, que és Brain Computer Interface, que consistia en llegir senyals del cervell i, segons aquestes senyals, fer anar certes coses, com per exemple fer anar un ordinador, moure una cadira de rodes amb el cervell, o moure gent que té una pròtesi, poder-la moure i tot això. Això és l'ús més d'investigació que hi havia. Llavors, a poc a poc, també tenim altres usos que són més del tema mèdic, no?, com llegir senyals per fer un diagnòstic de com dorm la persona, fer una polisomografia, o coses més per interactuar amb el cervell, com per exemple és el tema del neurofeedback, no?, per gent que té trastorn dèficit d'atenció, se'ls ensenya en un joc, que el joc va canviant segons com està el cervell, i doncs va actuant i va reaccionant. El tema de l'estimulació cranial, sobretot, és un tema que estem fent amb investigadors pioners en el tema. Però clar, tot el futur que hi ha d'haver aquí és que la gent es pugui tractar amb aquestes teràpies, no? Per tant, que tot això es vagi a poc implantant en clíniques, en hospitals. Llavors tot aquest procés és molt llarg. Des del principi de l'empresa, que s'ha anat creant a poc, he sigut el responsable de la producció i el desenvolupament. Llavors, tant estic gestionant el que és la producció en si de l'aparell, i tant les compres com les ventes i tot això, com el tema del desenvolupament de nous productes, de noves aplicacions, nous tipus d'electrodes. El fet d'estar en un projecte d'una empresa petita que va creixent és una cosa que personalment és molt interessant, bàsicament perquè vas tocant tots els temes de tota l'empresa i vas creixent juntament amb l'empresa. Llavors, en aquest cas, a la vegada que estem fent producte electrònic, estem investigant coses de reaccions electroquímiques amb electrodes, contacte amb clients, llavors fas moltes coses que realment t'enriqueixen molt. I malgrat la feina és complexa perquè són moltes coses a fer, però clar, personalment i professionalment, clar, aprens moltes més coses i toques moltes més coses en el teu dia a dia. El tema de les malalties del cervell és un tema que crec que en el futur s'haurà d'investigar més i es trobaran més resultats. El cervell no deixa de ser un gran desconegut per tothom. Diguéssim que els científics han descobert una mica com funciona, s'han definit unes àrees on hi ha cada cosa, el tema aquest de l'estimulació es fa segons què passa quan s'estimulen certes àrees, però encara el cervell és un gran desconegut.